I el mateix divendres al vespre, els noctàmbuls han tingut una primera nit de festa a la plaça de l'Ajuntament. El plat fort arribaria a la passada a la una de la matinada amb el concert d'Hotel Cochambre, però abans la festa ja s'ha anat escalfant. La comissió ha preparat unes nits ben carregades que ja es van començar a programar des del mes de febrer. Bé, vam començar ahir amb espectacles infantils, amb bastanta afluència, i avui anem molt bé. Hem fet un matí infantil amb moltíssims nens a la plaça de l'Ajuntament i aquesta tarda l'hem seguit amb el pregó i amb el correfoc infantil.